Bona tarda, bona nit. Benvinguts a un nou capítol de Monte Casino. Avui m'acompanyen els meus companys i amics Néstor, Pac i Víctor Huc. Ens falta el nostre estimat Martín, que el tenen esclavitzat a la seva feina i no podrà avui estar amb nosaltres. Potser apareix en algun moment? És una cosa que passa a vegades aquí. Sí, a vegades ha passat, però bueno, de moment sembla que no. I ens acompanya el nostre convidat d'avui, en Jaime. Què tal, Jaime, com estàs? Què dice? Aquí estem. Amb ganes. La risa floja. Sí, Ja et veig. Sí. No sé per què. Néstor, et sembla si introdueixes el nostre convidat? Jo t'he escrit unes línies dedicades a tu. Jaime Puig, Jaime Luis, el seu nom real, o simplement Puig, pels seus amics. Difícil definir-te i possiblement m'equivoqui en diverses ocasions, ja que has fet moltes coses, així que pots corregir-me quan necessitis. Estudiant d'ADE per la prestigiosa SER i un màster de màrqueting i ventes a EAE. Després d'uns anys treballant a recursos humans, en empreses de recursos humans, el nostre convidat decideix convertir-se en entrepreneur, emprenedor o emprendedor, és a dir, el que s'ha conegut tota la vida com a empresari fins l'aparició del postureo. Tot això fent hores extres com a domador de barres a sala B durant la temporada regular i el Macintosh en pretemporada. La seva aventura comença dedicada a l'oratòria, al seu punt fort, fundant HR Lovers Afterworks, un taller de xapa maquillat en eventos amb professionals del sector dels recursos humans, i fundant Inbound Recruiting Bootcamp, que això ens aniria bé que ens ho expliquessis. A partir d'aquí aconsegueix convertir-se en una figura reconeguda en el món del LinkedIn amb la poderosa xifra de 58.000 seguidors. Podríem dir que ets la persona més famosa que ha assegut en aquest silló, tot i que tothom se la suda al LinkedIn, no? Entre tota aquesta feinada també escriu un llibre i a part és consultor, professor, dirigeix el podcast de Factorial, o dirigia, i ara ha muntat un podcast propi que esperem que no ens destrossi degut al seu expertise i know-how. En resum, enganyador d'enganyadors, tanta làbia com un diccionari, host durant alguns caps de setmana al Pisito, més classe que una escola, ja que mai se l'ha vist portant una samarreta, i es diu d'ell que fins i tot dorm amb camisa. Les dues primeres preguntes que em venen al cap és: per què SERP? La primera? Perquè no vaig entrar a cap altre lloc, sincerament. Tio, jo la conec perquè està prop de casa meva, però si no tindria ni puta idea. Bueno, està, mira, i perquè tenen oficines físiques, perquè si no, està a Girona amb Ausiàs Marc. Girona entre Ausiàs Marc i Casp. Sí. Això és casa teva, Bueno, per on viu el Pere i, bueno, sí. Sí, clar, és que no has viscut la meva transformació. Jo abans de... Una mica sí, Jaime. Sí? Vale. Pues jo abans de ser influencer de LinkedIn, com dius, era bastant desastre a l'escola en general, i quan vaig fer la selectivitat, que la vaig fer al setembre, ja no quedava plaça a cap universitat. Total, que van passar les setmanes, no tenia universitat agafada, ni plaça, ni res, i de sobte el meu pare va veure un anunci a un autocar, al típic autocar que passa pel carrer, que ficava SERP, el futuro de tus hijos, o alguna cosa així. Va dir, espera't, I va anar, em sembla, al moment, allà va trucar, va dir, queda alguna plaça? I van dir, sí, queda una. I dice, voy ahora a pagar. I va anar directament i em va inscriure a ell. Si no, seria, pues, espero el mateix que ara, però sense carrera. Ha sortat el teu pare, no? Sí. Al final, not bad. Vas conèixer algú interessant allà? A nivell d'amics. Contactes. Vas fer algun amic? Vaig fer amics, i la veritat és que recordo coses molt, molt divertides, i tenia un amic especialment que està bastant xalat. Sí? Mantens el contacte amb ell? No, ara ja fa molt que no parlem. Una pena. Massa xalat. Vale, i la meva següent pregunta, no sé si és per la meva pròpia experiència o no, que el de recursos humans sempre arribi com 10 minutillos tard a l'entrevista, sigui online o presencial, és alguna estratègia per comprovar si la persona està més nerviosa o fastidiar-li la vida? Resiliència. Resiliència. Resiliència, això. Hosti, és veritat que sempre passa. La veritat, això et passa? A mi m'ha passat sempre, online, sempre com un tonto clavat i esperant allà amb la pantalla 10 minuts. I sempre, perdona. Tenia muchas entrevistes. De recursos humans, saps? Avui he tingut 2 entrevistes jo i a les 2 han arribat tard. Veus, tio? I una ha arribat 20 minuts tard. Que fort. I no t'ha enviat ni un correu ni avisat? Sí. M'ha enviat m'ha contactat per WhatsApp, m'ha enviat un WhatsApp. Escolta, en 5 minuts em connecto, envia'm el teu mail pel Google Meet. Li envio el mail, han passat potser 20 minuts més i al final ja estic a la trucada. Curiós, Clar, això no és una estratègia d'atracció de talent.
No, això Això és que tot té el moltes contrari. entrevistes, no? Potser. Té moltes entrevistes una persona de recursos humans al dia? Sí, normalment, Sí. moltíssimes. Si es dedica només a reclutar, pot tindre 20 trucades al dia més totes les entrevistes que tu vulguis. És un venedor, com tu. Llavors és un curro més dur del que em pensava. No, o sigui, al final és un comercial, però que no ven un producte, et ven una empresa. I la seva feina és estar trucant, estar fent entrevistes, i encara que no ho sembli, perquè ens costa més trobar feina del que ens agradaria esperar com a treballadors, a les empreses els hi costa molt atraure talent. Per tant, la seva feina, la meitat dels cops, és més comercial que una altra cosa. Clar. Us sembla, companys, si passem al Sí, cara a perquè cara? jo m'anava a disparar. No, clar. És a dir, perquè la introducció ha estat molt bé, però potser la gent que no conegui molt bé o no hagi entès molt bé aquests noms, et fa un llistat de preguntetes ràpides i ens expliques més sobre tu. Vale. Tu exactament, quin és el nom de la teva posició? O així, o sabia una què de les diria. que tinguis. Em, Tu com et defineixes? Ostres, a veure, així senzillament seria HR Marketing Consultant, que és una persona que bàsicament és especialitzada en màrqueting, però de recursos humans. Seria com el més fàcil. Però després, a partir d'aquí, està el que deia el Néstor, pues, founder, creador dels HR Lovers Founder, Afterwork. co-founders, Sí, no? però que sigui per maquillar les carències que tenim, pues, també va bé, Vale. de tant en tant. És a dir, màrqueting per recursos humans. Correcte. Vale. I el nom de la teva empresa, o treballes per compte pròpia o treballes per algú? Treballo per la meva empresa, Vale. per comptar. Si tu has fundat la teva empresa. La teva empresa que és Inbound, És Inbound Recruiting Bootcamp, i dins d'Inbound Recruiting Bootcamp estan els HR Lovers Afterwork, l'HR Lovers Podcast, i per això dintre de poc segurament farem un rebranding i tot li direm HR Lovers perquè clar, té és més lògica. fàcil. Vale. Sí, té lògica. Molt bé. Quins ingressos tens, més o menys, al mes? Si vols dir una forquilla... Depèn molt del mes. Tens una forquilleta cap a dalt. El més bo. Sí, El mes bo, 28. en un mes. Però l'empresa o tu? L'empresa. Que quan sou a l'empresa, I jo? Jo principalment. ningú... i tampoc hi ha molts gastos. Al No, o sigui, és quasi tot marge. Sí que tenim... Quasi tot marge és Molt bé, no? Sí, o sigui, la cosa és... Per això són els mesos bons, després si vols et dic els dolents. Ja, però un mes bo és com un i és sou boquete. d'algú en un any. Clar. Sí, no, està molt bé, però és que hi ha moltes coses a fer a recursos humans. La cosa és que només estic jo i després treballem en freelance per projectes en concret i, naturalment, amb alguns becaris o persones que estan encara a la universitat pues, que volen ajudar-nos a portar alguna de les estratègies o accions que fem i ens foten un cop de mà. Si t'embutxaques en un mes bo, 28K al mes, eh? Clar, o sigui, ho factura l'empresa. Jo realment els diners que ara mateix estic traient de l'empresa són molt Bueno, menors, perquè ho reinverteixes en altres Literal, coses. sí. Molt bé. I la teva I jornada el més laboral? dolent? A mi m'interessaria Ah, el més dolent. El més dolent Agost, no? són Suposo. literalment 0 euros, Clar. que normalment és l'agost o el juliol, un dels dos. Sí. Mm. I la I teva curres, jornada però ho laboral? segueixes que tu estàs currant. Sí, però en normalment les coses que m'agraden, perquè al juliol i l'agost, com tinc poca feina, és l'època que pues, puc fer aquelles coses que durant l'any no tinc temps, perquè estic traient feina a saco, i puc dedicar-me a aquelles coses que realment em motiven. Molt bé. I la teva jornada laboral, com deia abans? Pues una mica... Més o menys d'horaris, parlo? Sí, pues jo m'aixeco a les 8:50 del matí, Si fas una mica el que vols, entenc. literal, i a les 9 Vale. estic currant, normalment a les 12 dino, i segueixo currant, vaig al gym normalment a les 5 Vale. i segueixo currant al tornar. Eres tu propio jefe. Sí, no? sí, em puc muntar bastant bé al dia. Molt bé. Hi ha algun referent en el teu mundillo que tinguis en tema de recursos humans o que puguis recomanar, no sé si a nivell LinkedIn, Twitter... A veure, tu tens 58.000 seguidors, però... Clar, a mi m'encanta Víctor Coopers, però no estic descobrint res, no? Al final No, és algo que el coneix tothom, però és una miqueta... ha creat alguna cosa com molt xulo, perquè al final porta 15 anys explicant el mateix i el cabron segueix Segueix fotent-li, al màxim. Jo ara ja no el veig tant por ahí. És un tio bastant tranquil, l'hem escrit per participar al podcast, ens va declinar la invitació Sí, molt gentilment, Molt bé. molt educadament, però sí, jo crec que és una persona que intenta passar bastant desapercebuda, a no ser que treguis la xequera, li paguis X i el tio ve encantadíssim. Clar. Això passa, no? Com aquí, no? Nosaltres encara no podem oferir X. Com aquí ha passat, no? Quin famós t'agradaria conèixer? Quin famós? Sí. Hòstia, bona pregunta. No cal que sigui relacionat amb el teu, vull dir... Ja, sincerament, no tinc molta curiositat. No ens ha preguntat si està viu o mort. Víctor Coopers. Sí, però no tinc tampoc cap referència. Potser algun actor o actriu. Vale.
M'agradaria, sí. Hi ha una actriu en especial, Renata, algú, és una mexicana, que em faria molta il·lusió conèixer. Estaria bé saber-se el cognom abans de conèixer-la. Però perquè t'agraden les seves pel·lis? O... Sí, em vaig veure un parell de sèries ara fa poc i no sé, em va pillar curiositat. Molt bé. I l'última que tinc aquí, per què el lavabo sempre està al fons a la dreta? Perquè, o sigui, sempre s'ha tirat cap a les dretes. Sí, hòstia. I això sortirà en Rile, Jaime. Ja. Hòstia, aquesta no me l'esperava, Això sortiria super fora de context. Sí, és que es pot pillar amb context. Sí, aquesta no me l'esperava. Ja, Hòstia, normalment molt la bé. gent que respon aquí. Ja tot. Tothom es bloqueja una mica, Sí. tot ha sortit bé. Bueno, bé o malament, depèn de com es miri. Ja, no, segurament la gent pensa que malament, però... Bueno, no. Bueno, depèn. Els nostres No oients, entrarem què aquí, no creieu? entrarem aquí. A mi m'han dit que això era una miqueta d'humor, llavors he intentat treure aquí. Sí, està Ara bé. estàs recollint cable. Sí, literal. Pues res, passem companys a la tertúlia que fem sempre, no? No sé si teniu preguntes pel nostre Bueno, convidat d'avui. ja n'hi ha bastantes Sí. i jo crec que tirarem. Sí, no? Sí. Vale. Comences, Nest? Sí. Fot-li. Perdona, és a dir, a mi no m'ha quedat clar, tio, a què collons es dedica aquest home, vull dir... Comença Nest, però Fabi ja ha pres la iniciativa. No, ja, però és que, vull dir, quina és la feina que t'encomanen les empreses? Vale, a les empreses li costa molt més trobar empleats del que ens pensem. Perquè et faig una idea, Decathlon anualment es gastava 4 milions d'euros només en Infojobs, vale? Per trobar personal de feina, de botiga, Vale. a tota Espanya, que són 4 milions d'euros cada any. Que Només a t'hauràs de- Espanya. Només a Espanya, que t'hauràs de gastar constantment, perquè cada cop que necessites obrir una posició, has de publicar una oferta, han d'entrar nous candidats i has de seleccionar algú. Vale? Llavors, una miqueta el que nosaltres oferim és potenciar a l'employer branding, que seria la marca que té l'empresa, però no a nivell comercial, sinó a nivell De treballadors. de treballadors, perquè la gent tingui ganes i desitgi treballar en aquella empresa. I d'aquesta manera, no depenguis tant de proveïdors externs, i dos, aconseguissis a llarg plaç reduir els teus costos. Clar, té lògica. Sí, té bastanta lògica. L'únic que ja suposo marques difícils, no?, de combatre. Vull dir, o feines menys atractives. No sé si... Sí. No sé si has treballat, però no sé com promociones una feina... I de botiga. I de botiga, No pots treure no? talent en botiga, no? Però potser perquè a tu no t'interessa i no t'agrada, però hi ha gent que li encanta. Hi ha gent que el que li agrada la seva feina és fer un horari, m'ho invento, de 9 a 6, i a les 6 se li cau el boli i fins a l'endemà no torna a pensar en la feina. Clar. I això és un perfil que jo em trobo molt Clar, en ja està moltes a tope, no? dels projectes que fem. Mira, l'altre dia comentava un dels podcasts que fèiem nosaltres, Epa, vam ja l'he anar... llançat, Literal, l'he colat aquí. Vam anar a Polònia, a una despedida de solter, amb algunes persones que coneixeu, el Xavi, el Nico i tots aquests, i tornant em va tocar seure davant de l'azafata de vol, i em vaig ficar a parlar amb ella. Li pega tant. I una de les preguntes que li vaig fer és per què li agradava la seva feina, perquè la tia, o sigui, estava contentíssima, realment se li veia a la cara que estava feliç, i em va dir que el que més li agradava, a part de la part social que tenia la seva feina, és que quan s'anava baixava de l'avió, passés el que passés, no era el seu problema. Ja. I això li encantava. I que no podria estar en una feina on tu tornaves a casa i el teu jefe t'escriu o t'envia un mail o havies d'estar pendent. Diu, ella no podria. Ostres, després al final hi ha molta gent que realment vol això. Sí, sí. I si això és una part de la proposta de valor de la teva feina, de la que estàs oferint com a empresa, segur que trobes gent que vol venir a treballar. Aquesta pregunta sempre la fèiem, Si t'endús feina a casa després de sortir del treball, Sí, i realment quasi tothom que ha vingut s'emporta feina. clar, s'emporta feina. Sí, Però sí, hi ha sí. molta gent que no està disposada a això, per exemple. I Total. és un reclamo Clar, bastant... però que aquesta persona estigui a tope en aquestes hores i després no hi pensi també es considera un talent, no? Com? Tu No? consideraries Ells ho consideren un talent. Això és atracció de talent, també, no? El què? Tant de talent, entre cometes, que una persona vingui, jo que sé, vulgui ser... És que no vull dir ningú curro en concret. Digues. Però jo, personal de botiga de Decathlon, ho has venut com a atracció de talent. Clar, és talent. És talent. Talent d'estar motivat a la botiga però després no endur-te feina a casa, no? Necessites unes capacitats i unes habilitats, al final. Clar, és veritat que si no Però tens quan ni penso idea en talent penso pues, en altres coses. No, però si no tens ni idea d'esports, probablement no siguis un bon botiguer del Decathlon. No? Jo quan parlo de talent és qualsevol persona que cobreixi una posició, sigui quina sigui la posició, perquè al final... Però que la cobreixi efectivament, eficientment. Home, idealment, si no, No, que la l'empresa cobreixi no li només, interessa. Aquí, idealment, el reclutador t'hauria de descartar del procés de selecció. Quants fails que creus que tenen les empreses contractant posicions totxes pensant-se que contracten gent amb molt talent i després s'enduen xascos? Hòstia, no ho sé. No tinc Però calculat, creus que hi ha un però... percentatge elevat? És que no ho sé.
O sigui, a què et refereixes quan... Jo què sé, vols un director de no sé què, li pagues un sou molt totxo, penses que ve una estrella, però realment et pots endur un bajón. Creus que això passa sovint? Clar, això són, jo li dic les eminències. Per mi hi ha 4 tipus de candidats. Estan el candidat ideal, que normalment és el que encaixa amb la posició i encaixa amb la cultura de l'empresa. Està l'anticandidat, que és aquella persona que no encaixa amb res, per tant no l'hauries naturalment de contractar. I després hi ha altres dos que hi ha més dubtes, no? Està l'eminència, que normalment tendeix a ser una persona que sap molt d'una temàtica en concret, sap molt desenvolupar la feina, però no encaixa a la cultura de l'empresa. Això passa. Que aquesta idealment l'hauries de descartar. La realitat és que normalment les contracten perquè vas amb molta pressa, necessites cobrir una posició, contractes i després et dones compte que realment te la lia, perquè et destrossa l'equip, genera molt mal ambient, etc. I després està el que jo li dic la duda razonable, que és el típic candidat que encaixa perfectament, està supermotivat, té moltes ganes, però no té ni puta idea de fer la feina. I aquí t'has de fer 2 preguntes. La primera és, aquesta persona té les capacitats, no, a nivell personal de poder aprendre tot això? Sí. I nosaltres com a empresa tenim el temps per poder formar-la? Sí. Doncs llavors que entri. Clar, no sé si t'he respost, eh? Sí. M'he anat una mica per la flama. Sí. No, és interessant perquè jo crec que les eminències passa molt i no sé si us ha passat a les empreses que hagueu estat que promocionen algú, és a dir, en comptes de promocionar algú internament, que val molt la pena, fitxen algú de fora, això a mi m'ha passat. que és una estrella en teoria, Sí, i això passa molt també en el futbol. Tio, és veritat, perquè la gent que ha jugat molt a futbol, a mi em passava jugant de petit, que fitxaven no sé quina estrella, que jugava a quin equip, després arriba i és un mindundi. Això passa a l'elit. Sí, total. Tot el Barça... Sí. Però això a les empreses passa molt. I és molt frustrant, no? Suposo per l'equip, per la gent de dintre, tio. Quan passa les entrevistes de feina deu ser molt difícil saber com treballarà una persona amb 3-4 entrevistes de feina. Realment et poden vendre una moto de l'hòstia i ser totalment diferent. I aquí és d'on ve la meva pregunta. Que el tant % de fallo deu ser molt elevat. No creguis, perquè després la gent no és tonta i la gent quan llegeix l'oferta saps més o menys què et demanaran i al final pots estar per sota de les capacitats que et demanen, però en poc temps, en 3-6 mesos, les desenvolupes. Però la gran problemàtica està en que hi ha molts cops que el propi candidat sap molt més que el reclutador. Per tant, el reclutador no té ni idea si està fitxant a una persona top o no. Pues això és el que dic. Sí, pues això és el que dic. Això passa molt, llavors has d'anar una miqueta... També hi ha una part d'intuïció, no? De veure, quan has fet moltes entrevistes et vas curtint i vas entenent molt i vas veure què t'ha funcionat i què no? I vas agafant aquell instint per contractar algú bo, no? Sí, aquest és el problema, que jo crec que també hi ha molta gent que és molt bona fent una feina i hi ha molta gent que és molt bona fent entrevistes. Llavors, qui te la pot colar és la persona que és molt bona fent entrevistes. Tu, Néstor, tens una pinta de fer unes bones entrevistes. Què va, precisament. No, jo soc molt bona feina en l'entrevista. Sí? Sí, jo soc d'aquests. No tens per això les meves preguntes, per això els meus dubtes. Tu, Jaime, quin impacte has vist a les empreses gràcies a la teva feina? A què et refereixes? És a dir, a tu et contracta Decathlon, que has dit abans, que gasta 4 milions d'Infojob, i tu quin impacte, gràcies a que Decathlon t'hagi contractat, creus que tenen? Doncs mira, per exemple, un dels últims clients que vam tenir el 2023 era Iberostar. Iberostar és una empresa amb 32.000 empleats que opera a més de 16 països. Que Hotelera, no? Què? Hotelera, no? Hotelera, la 44 del món i la 4 d'Espanya, em sembla. I és una empresa que, per exemple, el 2022 va haver de... Bueno, es van salvar pels pèls, però no sé si sabeu que molts hotels van haver de tancar parts del seu hotel, habitacions, o inclús els restaurants perquè no tenien gent que volgués treballar als seus hotels. Llavors, jo el primer impacte que veig és que gràcies a construir una estratègia de talent, les empreses poden arribar a aconseguir els seus objectius. Perquè jo he estudiat ADE i ningú t'ho explica quan fas la carrera, t'expliquen màrqueting, t'expliquen finances, t'expliquen moltes coses, però després et dones compte que quan surts al mercat, tens un producte i vols vendre'l, el que costa de veritat és convèncer la gent perquè et vingui a ajudar a treure el projecte endavant. I no saber com construir això és lo complicat. Llavors, a mi el que m'agrada la meva feina és, ajudar els negocis a prosperar, i l'altra, perquè jo no la veig tant, t'he de dir, perquè jo em dedico més a les empreses, és, ostres, que al final gràcies a la meva feina hi ha molta gent que aconsegueix trobar llocs de feina en els que es sent molt més còmode. I tu què vas fer perquè aconseguissin trobar aquests treballadors? Iberostar.
per exemple. El que ens vam basar en aquest projecte va ser construir la seva pàgina a feina. Saps el típic Trabaja con nosotros o Career Site d'una empresa? Si tu ara vas a Trabaja con nosotros Iberostar o fiques això a Google i t'apareix, pues, aquell Career Site el vam fer nosaltres. I bàsicament el que vam intentar és, ens vam reunir amb moltíssims empleats, vam fer qüestionaris, vam treure molta informació per entendre bé com és el dia a dia a un hotel, no? Com és el dia a dia a una cuina, no sent, jo què sé, cambrer, el que sigui, per després transmetre alguna cosa a la pàgina web que tingui sentit. No pots dir, no, tienes buen ambiente laboral. Ja, però què és per tu buen ambiente laboral? Perquè potser el que és per tu també és amb les fotos, com ho vens... I això ho demostraràs amb fotos i vídeos. Fotos, vídeos i text. Sí, com una pàgina web que estàs venent un producte. Sí, és que és literal això. No, però és superinteressant, perquè és veritat que depèn d'on entris t'atrau molt una oferta en funció de com te la pinten, no? Literal. I al final que la idea és donar molta informació i de manera transparent perquè la persona que està a l'altre costat pugui prendre millors decisions. Perquè quants cops, i no sé si us ha passat a vosaltres, que acabes dient que sí a una feina, entres i dius, buah. Sí, on m'he ficat. Buah, on m'he posat? Sí, és a dir, a tu t'està passant, Néstor. una mica. Sí? T'està passant això? Ja podem dir que t'està passant. Sí, però el convidat és el Jaime. Et van enganyar al procés de selecció o què? No, perquè va ser molt senzill. De fet, vaig decidir-me per això. Perquè va La senzillesa del no, procés, perquè va ser molt còmode. Vale. Però bueno, seguim parlant de tu. Tu Jo volia fer, un segon, jo volia preguntar, d'on treus més benefici, dels eventos o de les consultories? Els eventos són una part gran de la nostra facturació, però al final és la part que potser més es menja, costos, a nivell de costos, perquè necessites hospedar-te, benzina... El cotxe, no?, que te'l trenquen. Dietes, el cotxe que me'l van robar un cop i ens van robar totes les birres, una miqueta tot, no? Quantes birres et van robar? Hi havia 200 birres, ens van robar les 150 estrelles d'ams. No, perdona, 150 estrelles i 25 d'aures. Les 25 free d'ams les van deixar. Això va arribar. Vaya cracs, Sí, bueno, literal, em vaig aixecar a les 6:30 al matí, vaig a les 7 a buscar el cotxe i em vaig trobar literalment, o sigui, tot el carrer, perquè jo visc a un carrer molt petitó, que no passa gaire gent, com totes les capses que tenia dins del cotxe tirades pel terra, i dic, però què ha passat? I sí, literal, m'havien robat. Que bèstia. I tot l'equip, no? Només havien robat les birres. M'havien robat les birres i teníem coses de welcome packs, en plan llibretes i tal, i crec que no les van robar. Si ens van robar molt poques i no ens vam donar compte. Potser era en Néstor que estava de festa i necessitava... Però jo el que em pregunto és com t'emportes 150 ja, birres... Ja, tio, serien lladres preparats, Sí, literal. molt No ho preparats. Sí. Atracció de talent a lladres. Sí. Escolta, quina empresa has dit? Hòstia, quina cultura empresarial més xula que teniu? O quan identifiques una bona cultura empresarial, quins trets identifiques? I jo, un dels meus problemes és que m'enamoro molt de molts tipus de cultures, perquè quan vas allà, per exemple, Iberostar, que és una empresa que segurament no quadra amb la meva personalitat, perquè és una empresa més sèria, molt reputacional, no? Sí, on l'edat mitja segurament és més elevada, però quan vas allà i veus tot lo bo, dius, ostres, que guai, els empleats estan superben cuidats, tenen unes oficines que són superxules, viuen a Mallorca, a Palma de Mallorca, amb una qualitat de vida molt elevada, i a vegades et replanteges la teva vida i dir, pensant, què faig a Barcelona pagant una morterada pel meu lloguer i m'acalvo cada dia. És a dir, no és un tret, és a dir, t'enamores de moltes i no creus que hi hagi algú... És a dir, suposo amb segments d'edat o de... Quina t'agrada molt d'empresa? La cultura empresarial, digue'ns una. Alguna que hagis treballat. Disney m'encanta, no he parlat mai amb ells, però m'he llegit el llibre de Bob Iger, que és el seu... Sí, el CEO, no? El seu CEO. Netflix m'encanta, encara que no sé si encaixaria allà, perquè la cultura de Netflix és bastant peculiar i bastant estranya, però... Què té d'estrany? Tenen diverses coses. Una que és no accepten la mediocritat, com es diu en català? Mediocritat. Mediocritat. No ho sé, però... No l'accepten. Llavors, si tu no estàs arribant a lo que s'espera de tu, et donen un primer avís i en el cas de que no milloris, se't despedeix. Això sí, per facilitar-te la transició, per buscar una altra feina, se't paguen 4 mesos de sou perquè tinguis temps puguis estar tranquil·lament buscant feina. Un altre tema que tenen... Un altre tema que tenen és sinceritat absoluta. Tu pots dir el que vulguis, a qui vulguis i on vulguis. No creuen això de, dime lo que piensas en privado, no, és dime el que pienses ahora mismo. No? O sigui, aquest podcast no està anant bé perquè jo estic donant unes respostes que no us agraden, ells pensen, digue-ho ara, perquè si ho dius després ja haurem gravat i no té cap sentit, no? I realment t'expliquen exemples de dir que hi havia quasi un
becari que enmig d'una reunió de 40 persones li va reprotxar una cosa al CEO de molt bones maneres, perdona, però que pots fer-ho, no? Per suposat, en aquest tipus de cultures has d'ensenyar als teus empleats A veure, dir-ho pots correctament. fer-ho, a donar feedback. Clar, després... pots fer-ho, però després et poden donar l'avís. Sí, just després. I això la sinceritat no t'agrada. No, crec que sí. Jo veig però molt crec que és molt perillós, difícil, inclús, a nivell de tu rebre aquest feedback tan sincer i tan directe, que és molt americà, a més, d'una cultura molt americana, crec que és molt complicat a nivell d'ego, a nivell de gestió Clar, emocional. totalment. Explicaven que quan van a Netflix, una de les primeres oficines que van obrir és Japó. Clar, al Japó la comunicació és molt diferent i pocs cops dius el que penses, sinó que ho intentes maquillar. Llavors, clar, implementar aquesta cultura al Japó va ser molt complicat. És que aquí passaria el mateix. Si tu ara pots dir-li al jefe el que vulguis, tampoc te la jugaries a... No, perquè no li contestaria. El seu jefe no li contestaria. Clar, m'ignoraria, ja està. És el que hi ha. Em donaria l'avís. 4 mesos vivint-la. Està bé, no, és veritat. T'ignoraria i ale. Sí, a viure. Per on anàvem? No, voleu parlar del tema d'entrevistes? Sí. Que suposo que A la mi gent m'interessa li interessa. bastant, ara mateix. Tu que estàs en aquest procés de fer entrevistes, Sí. no sé si tu tens molta experiència en tema entrevistes, us has assessorat molt a gent. Què creus que... És a dir, quins... I abans ho comentaves, no?, amb els símils que feia de les 4 persones, no?, a veure com encaixa en funció de cultura empresarial o habilitats. Què creus que espera veure una persona que ho contracta quan fa una entrevista? És a dir, què creus que és clave? És a dir, entenc que puntualitat, no, Víctor? Aquesta te l'apuntes? Sí, jo puntualitat l'he tingut, els que no l'han tingut han sigut ells. No sé, en plan, quins consells li podries recomanar al meu company? Hi ha un que és, que per exemple ningú el posa en pràctica, que és que el currículum no està per trobar feina, està per aconseguir-te una primera entrevista. Llavors, normalment, preparem el currículum explicant tot allò que hem fet, ficant massa informació, i realment el currículum és com un dossier de venda, estàs intentant vendre un producte que ets tu, i l'has de preparar exclusivament només perquè et truquin. I quan et truquin, ja és on has de preparar-te la resta. Perquè se li fot una vista ràpida, no? El currículum, llavors has de ressaltar el guapo, no? No sé si la mitja, menys de 3 segons, és a dir, la forma... És més important posaries foto el o no? continent que el contingut del currículum. Foto o no al currículum? S'ha de posar aquí a Espanya, sí. Sí. Si no, se'l Com fumaran. sona? A Anglaterra no la fiquen, crec. El què? A Anglaterra crec que no No, la i em fiquen. sembla que a nivell legal inclús està prohibit. I mentir el currículum? Home, idealment no. El que sí que diuen és que sí. Però és que... Víctor, no vas bé. Idealment no. Jo No, després parlaré de per què Has fes aquesta mentit? pregunta. No, jo no he mentit. Jo dic totalment la veritat, però a vegades sí que penso, ostres, foto aquí un any més d'experiència en aquest lloc Ja. i... A veure, Home, tu jo què tens al currículum? Tens co-founder, no? Fundador de la Tierra. El meu currículum és bastant dolent tot, realment. Sí? Però jo el que et diria, igual que els consells que donen els experts en empleabilitat, que jo no sóc 100% expert en això, és que mentir no, però inflar una miqueta no passa res. És a dir, si estàs intentant buscar una primera feina, estàs intentant fer un canvi de carrera, és molt normal que se't jutgi de manera molt ràpida. Per tant, d'alguna manera, hagis de demostrar que tens una experiència que no tens. Per tant, pues, que cadascú tregui les seves conclusions. Sí, no? Enganyem una mica, no? Està bé. I l'altra pregunta que tenia... Jo tinc una altra. Què fas per decantar-te d'un treball a un altre quan veus el currículum? És a dir, a tu t'arriben 50 currículums perquè decideixes aquest sí, aquest no. Vale, sí, primer deixar clar que jo no miro normalment en el meu dia a dia, però en el dia a Perquè dia... estàs per sobre, no? D'aquestes No, coses. clar, diversos cops al pobre i segueix matxacant. Tu vols deixar molt clar, el recruiting no t'agrada. És que la part operativa de qualsevol feina a mi no m'encanta. M'encanta més la part estratègica. Clar, la part de pensar i que executi... La part del fum i després l'executi, no tal. Que executi el becari, no? Vist així, i de manera molt simplificada, pot ser que sí. No, però m'agrada en plan la part estratègica de muntar un projecte, de pensar com vendre un producte a una empresa, i la part tècnica se'n fa una miqueta més bola, la veritat. Preguntat que quin consell donaries a algú que ha de fer la seva primera entrevista de feina? Vale. La seva primera, Vale. Jo el que et diria és... Una primera o una qualsevol. Bueno, que a mi el em serveixi el consell també. Víctor, amb 28 anys, després d'estar estudiant 10 anys diferents carreres... 3 quasi carreres. 3 quasi. No és fàcil, això, 3 quasi Tu carreres. això ho posaries al currículum o no? No ho sé. Depèn de l'empresa.
Depèn Però de si l'empresa. posaries 2 anys de física, no Jo se sap posaria per què. sencer, és el que tu has dit, maquillar-ho. Sí, Ningú però et demanarà si no- el títol mai en la vida. Tu te la jugaries així? Jo me la jugaria. Amb els anys he vist que me la jugaria. Quan Sí. era un parguela, no. Bueno, segueix sent un parguela, però Bueno, tenim Quan- el cas d'amics que han aconseguit feina dient que tenien la carrera, no la tenien, i van haver d'acabar-la mentre treballaven en aquesta empresa, demanant-se vacances perquè no s'enteressin que no l'havia tenien, acabat. no? I aquest amic el coneixem tots. A veure, no tira'm el nom. El Faro. Ja em dic que sí, però no. És a dir, tu li recomanaries que es posés... Que no les posés totes. Però física, és que el tio va començar física. No, no? Però quants anys de física vas El fer? tio té física i enginyeria industrial i art. Física vas acabar física. Clar, tio. Tira-te-la. Molt lluny d'haver-la acabat, amb 3 anys. Tira-te-la. Tira-te-la. Ja, m'ho pensé. Si no, saber, o sigui, al final, quan vas a una entrevista i has començat 3 carreres, no has acabat cap tal, tu saps quines són les preguntes que et faran. Jo, per exemple, el meu currículum el que tenia eren moltes bretxes laborals, que se li diu, que són èpoques que no has fet res, eres nini, no? Que no es pot mostrar en un currículum. Tu saps que et preguntaran per això. Llavors, el que has de fer és preparar-te la resposta i anar preparat per això. Vaig començar un Què respondria? podcast, No ho sé. no? Pues sí, vaig preparar. Founder... Editor d'un podcast, però no va acabar d'anar bé, no? Jo última pregunta... També pots començar una quarta carrera. I et tires També. 3 anyets més. Tio, De no. xic, No, no? les sumes totes, pues dona una, no? Clar. I com la pago, aquesta quarta carrera? Amb Monte Casino. Sí. Una última pregunta, i abans de passar a les seccions. Tio, tema team buildings. Tu, Aquest és el teu punt fort. què passa amb els team buildings? Perquè se'ns estan anant de les mans. Vull dir, això d'anar a recollir plàstics un dissabte a Collserola, això no és un team building. Vull dir, això és una putada. Vull dir, Això ho fan les empreses? sí, no. I a plantar arbres, i anem a fer tasses i ceràmica... Això ho feu a la teva empresa? No, a la meva empresa no, però... No feu El res. tio treballa a finances, no crec que vagi Clar, a no. recollir plàstics No. a la platja. No, però això passa, aquestes coses passen. Tio, on està el límit? Vull dir, on arribarem? Jo crec que el team building ha de tindre sentit amb els valors de l'empresa. Si el teu valor com a empresa hi ha un que és la sostenibilitat, té molt sentit que vagis a recollir plàstics o a plantar arbres. Si no, pues segurament hi ha altres tipus d'activitats que tenen, saps, que van molt més Molt ben alineats. respost, eh? Sí, sí. Totes té resposta al cabron. Sí. Sí. No, la veritat és que sí. Clar, és que els meus team buildings són... Però què fas tu? Això què fas? No, però jo com invertim en startups, i les startups fan moltes tonteries, saps? Per fer team building, i fan pues, això, van a plantar arbres i no sé què. Tu què faries, un team building per la sempre? Sí. La meva és finances, invertim en empreses. No sé, hauria d'entendre una mica més els valors i tal, però a mi el que m'agrada sobretot és generar relacions. Un bon sopar i sala bé, no? És el que t'agrada? Això està guai, Sí. això està guai. Ha d'acabar amb això 100% el team Vale. building, però seria connectar la gent de l'empresa i segurament en un team building, si vas a plantar arbres o vas a recollir plàstics, és molt probable que acabis parlant amb la gent de sempre que parles a l'oficina. Total. Per tant, de team building té poc. Llavors és crear algun tipus d'activitat que tingui un rerefons d'aprenentatge, que sigui divertit, però que a més et forci a parlar amb aquelles persones de la teva empresa que no parles mai, perquè allà és on sorgeixen les idees i noves coses, i coses com aquesta, no? Pues va, muntem un podcast. Per què? Pues, Bon punt. no sé. Com va Sí, sí. sorgir això del podcast? Bona pregunta. Sí, és que... L'he A mi preguntat, se'm va apretar muerta. l'he fet a l'arribar i no se m'ha respost. Bueno, ja ho explicarem, no? Un dia, si algú ens ho pregunta. Si ens en recordem algun dia de com va sorgir, Preguntant ara. El tema és que no està preguntant. la idea no va ser de Néstor. No, Això ho el confirmem. Néstor, de fet... A veure, a mi vas se'm va negar. fitxar com si fos Messi. Vull dir, se'm va apretar d'una manera brutal, durant mesos. A veure, mesos, se't va apretar I això és el que et dona cor de no fer res Faig bastant. un cop acabi això. No sé si voleu passar a les seccions. Sí, fotem-li. Qui comença? Jo començo. Mestre. Vale, et faré 4 situacions i si alguna hem tocat, doncs passem d'ella i tu veus què faries. Situació 1. Un empleat clau considera... Que ben presentat la secció, nano. T'has currat a gas la intro. Un empleat clau considera renunciar a causa de la manca d'oportunitats de creixement. Com el retendries? Per començar, clar, que és l'interessant entendre que retendre no és el mateix que fidelitzar. Retendre és... La pregunta és retendre. Que cabron, eh? Com el retindria? Segurament muntant-li un pla de carrera a 3 o 4 anys vista on pugui anar aconseguint Enganyant-lo. diferents hitos. No, no, Sou, no? Vull dir, se li ha de pujar el Tu sou. sou, no? no, el que vol no és sou, el que vol és un pla de carrera, no? Has dit?
Sí. I aquí m'has trencat tu a mi. Sí. Vale, 2. Vale, situació 2. Tens un equip d'alt rendiment, però un dels membres causa conflictes a causa del seu comportament competitiu i poc col·laboratiu. La resta de l'equip se sent incòmode i ha començat a afectar-ne la productivitat. Com gestiones aquesta situació? Aquesta persona s'ha d'anar al carrer. Sí? Se li ha de donar un primer avís, se li ha d'explicar quines actituds seves no estan agradant dins de l'equip, què ha de fer per canviar i donar-li un temps límit. Si ha arribat aquest temps límit no hi ha hagut un canvi substancial, Despido procedente. literalment ha de marxar. Improcedente o procedente ja no tinc ni idea. Parlarem dels despidos. Vale. Em serveix. Situació 3. Estàs a punt de tancar la contractació d'un candidat excel·lent, però al darrer moment el candidat rep una oferta millor d'una altra empresa. Què fas per intentar que accepti la teva oferta? Jo intentaria connectar amb ella a nivell emocional. És que el cuento de Disney, de Netflix... Literal, vull dir, al final, tu quan et compres un producte no ho fas per les seves característiques, no? Sí, però igual que el treballador vol treballar de 9 a 6, no vol una turra de Decathlon és la millor empresa del món, vol més pasta. Una mica de pasta i el tens. Sí, però per exemple, els mòbils, no? L'iPhone és el millor mòbil del mercat? No se sap. Podríem dir que no té la millor càmera, no té la millor pantalla i moltes altres coses, no? Però quin mòbil tens tu? Un iPhone. És un venedor, és un enganyador. No, jo no, però... Tu no tens un iPhone, justament. No, és que la resposta és molt... Sí. M'encanta perquè tu no tens... Jo li he donat. Tu no tens ni iPhone i t'ha enganyat perquè diguis que sí que tens un iPhone. A mi ja m'ha aconseguit. No, però tenim un iPhone perquè comprem el propòsit de l'empresa, no? Comprem el que volem que la tecnologia formi part del nostre dia a dia. Llavors, jo el que intentaria és que connectés amb el nostre propòsit a nivell d'empresa i amb el propòsit de la seva posició en concret. És a dir, que entengui molt bé quina és la seva missió allà dins. Hòstia. Molt espectacular la resposta. No esperava trobar-me un contrincant tan espectacular que ni l'has escoltat perquè estàs llegint la següent. No. Estava full atent. Situació 4 i última. Durant un procés de reclutament descobreixes que diversos candidats han expressat a les seves entrevistes que la reputació de l'empresa al mercat laboral no és positiva. Quines estratègies implementes per millorar la imatge de l'empresa i atraure millors talents? Has de fer un anàlisi previ de dir, vale, quines situacions, o sigui, què estan expressant aquests candidats, que no els hi està agradant, veure si és real o no, perquè a vegades també si són candidats poden estar inflant el missatge que han rebut, no? Però intentar identificar bé quines són les problemàtiques. A partir d'aquí, t'he de dir que revertir aquesta situació és molt complicat i no es fa d'un dia per l'altre, és intentar entendre si ja aquesta problemàtica forma part ja de la cultura, i si és així, llavors has de fer un plan de com transicionar la cultura a una cultura on hi hagi un millor benestar laboral. T'has trobat amb alguna empresa M'he ficat nerviós, amb aquesta? Sí, t'he vist. T'has trobat alguna empresa amb que no t'agradés treballar amb ella, no cal que diguis el nom, però alguna que hagis rebutjat, rotllo, ei, no m'encaixeu, no vull treballar per vosaltres? Va haver-hi l'última empresa en la que vaig treballar, vaig dir que sí a l'oferta, vaig entrar a treballar i hauria d'haver dit que no perquè... Però vas treballar o li vas donar un servei amb la teva empresa? No, vaig treballar, en plan, l'última feina en la que vaig treballar, o sigui, per cuenta ajena, cotitzar, com si diguéssim, no com a treballador, no hauria d'haver entrat. Però clar, se'm va vendre molt bé a l'entrevista, vaig entrar i després em vaig trobar que... Hòstia, tinc unes ganes de mirar el LinkedIn. Jo sé quina és. Sí? No, però no la diré. Vale. Hòstia. És més, potser borro el LinkedIn. Per si ho peta aquest episodi, saps? Mai se sap. Jo crec que està sortint bé, eh? Sí, a mi m'està agradant també. Molt bé. Passem a la secció del nostre company Víctor Huc. Més estirat. Vale, Víctor, seccioneta, nen. Som-hi, jo avui us proposo jugar un joc que si vol el públic que està aquí també pot participar en el joc. Avui tenim públic femení. Sí, és important dir-ho perquè sempre tenim convidats masculins. Bueno, perquè per primer cop ha vingut la teva nòvia. No? Podem dir-ho. No? Podem dir-ho que... Centrem-nos en la secció. S'ha fet oficial. Ara, en aquest podcast s'ha donat a conèixer... S'ha donat a conèixer, no? La teva situació sentimental. Sí, que vingui ella a parlar. Després l'entrevistem, si vol. Tu ara mateix estàs ennoviat. Ara mateix sí. Estàs fora al mercat. T'estàs posant vermell? No ho sé. No em veig. Bueno, està bé. Bueno, felicitats. Gràcies. Felicitats pel noviazgo. Com és el Però joc? que s'han promès o alguna cosa, o què? No, però pel Néstor és un pas important. Sí. Jo no me l'imaginava, la veritat. Sí, la veritat és que jo tampoc.
L'audiència tampoc. El públic tampoc. Mira, Alexia, s'ho imaginava. Ala, t'han tirat el nom, Vale, Víctor, va, tira una Després pots secció. ficar un pitido aquí en aquest moment. Oh, el ficarem. Com amb les empreses que has anat soltant, Literal. Vale, som-hi amb el joc. Hem vist que el vídeo del que parles de Netflix, que van acomiadar el 33% de la plantilla. Aleshores, jo avui vull que tots ens posem en el paper d'una persona de recursos humans i jo us donaré diversos casos d'acomiadaments. Vull que em digueu si és real, primer, i segon, que el Jaime ens expliqui si ell acomiadaria o no aquella persona per l'acte que ha fet. Vale, vinga. Vale? M'agrada. El primer cas és una treballadora en una empresa dedicada a la fabricació de productes de bolleria i panaderia i Quin és el nom? no l'he trobat Vale. o no és veritat Vale. perquè hi ha algunes que clar. m'has inventat Cert. i és acomiadada per orinar en recipients destinats a la fabricació d'aquests aliments. Aquesta és veritat. Aquesta és veritat, ja te la sabies. Havia escoltat el cas. A més, va A ser mi em aquí sona a Catalunya. també, sí. No, em sembla? Sí, és veritat. A més, que penseu... I a més, Jo crec que és jo veritat. pensava una marca bastant Una per coneguda, em cadascú, sembla. no? No, si voleu fem una per cadascú. Una per cadascú. Jo crec que és veritat. Fem una per cadascú. Sí. Fem una per cadascú, som-hi. Jaime ha dit que és veritat. Efectivament, és veritat. En aquest cas, tu despediries a la persona. Home, per suposat. Qui no? Qui no? Per suposat. Qui el felicita? Però a Si mi m'agradaria voleu, bé- us sorprendrà encara més saber que el despido va ser improcedent, Sí. ja que no tenia lavabos al lloc Hòstia. i es veu que van contractar un servei d'espionatge o no sé què sense avisar el treballador. No, la problemàtica d'aquest despido va ser que hi havia càmeres al lloc de feina i no s'havia avisat als empleats. Llavors, si tu graves els teus empleats, tu has d'avisar. Per tant, aquelles imatges realment és com si no, No es poden fer servir. Correcte. Demostres que et saps més el cas que jo. Quina que l'he empresa preparat. era? És una panaderia i és que, clar, potser estem difamant aquí. Maxi, va. Jo crec que era Turris. Hòstia. William Boyd, Turri. crec. Jo no he trobat el nom. Quan he No, buscat, no tinc sé. l'article aquí. Si No sé, voleu no sé. Vale, va, Víctor, segona. Segona. Qui va? Jo. Tu feia? Aquí és el que hem parlat abans. Un treballador és despedit per mentir al currículum. És a dir, el contracten, anys Vale. més tard es donen compte que ha mentit al currículum. Vale. Si vols, et preciso en què ha mentit. A què ha mentit? És a dir, era un treball de paqueteria, d'envios, Vale. i es veu que es requeria de certes habilitats físiques, que ell va dir que tenia, però després es va demostrar quan van arribar que no en tenia. A veure, però vull dir, com pots tenir certes habilitats i després no tenir-les? No he llegit tant És una resposta sí o no, Vale, era minusvàlid? Fitxarem de no col·laborador. he llegit tant sobre el... Vale, és mentida. És mentida? Doncs no, era veritat. Doncs no, Fabià. També te'l sabies, aquest cas, Jaime? No, però bueno. M'ha dit perdillo, No, però sonava real, Tio, està no? més d'aquí que nosaltres. Sí. Està més còmode que Però jo nosaltres. també penso com no et dones compte abans de contractar una persona que no té aquestes qualitats físiques. Però quines qualitats Ja, físiques? És que no ho sé, no aquí hi ha he acabat de pinyes. llegir Serà sec. el d'això, sisplau. Vale. No és una qualitat de dir, ostres, has mentit amb la carrera, sinó que m'has mentit en dir que potser... Ja que tenies dos Sí. braços i dos cames, Segurament. per exemple. Sí. Vale. Crec que per aquí anava. Vale, company, Més? tercera? Quin pal escoltar, però fot-li. Vale. Hòstia. Ara parlem de l'empresa Eroski, Sí? i un treballador al supermercat Eroski a Màlaga va ser expedit per menjar una empanadilla que estava destinada a la venda. La treballadora va dir que estava trencada i que no es podia vendre l'empanadilla tal qual. Que tenia gana. És real. És real? Sí, Sí? sí. És correcte. És que he treballat en el sector. Sí, no? Jo aquesta que I no els agrada gens la van fer. despedir per menjar-se una empanadilla. I s'hi han de marcar, s'hi han de marcar exemple al marc. De fet, aquest cas he llegit que va generar molta controvèrsia per això. Per dir, ostres, per una empanadilla... Perquè han de marcar exemple, no pots tocar res que no sé. Si us fa gràcia aquest tema, jo us diria que el pròxim convidat podria ser un advocat laboralista perquè us explicarà cada una, però heavy, de per què han despedit a certs empleats i com els despidos són improcedents. A mi algun cop m'han explicat alguna i és per flipar. Sí, Treballant ja per nosaltres, No te n'has adonat, tia. La setmana que ve estic aquí a aquest sofà. Anem al següent cas, que aquest també et podria tocar, Nest. Què te'l fas a tu mateix? No, No, òbviament. òbviament. Fer-li al Jaime, no? O què? Sí, que ha vingut. L'any 2023, una treballadora dels supermercats Bonària, a Barcelona, va ser acomiadada per menjar-se una pizza congelada que havia caigut del cartró d'un client. La càmera de seguretat va captar l'empleada agafant la pizza i menjant-se-la a la sala de descans.
És pel Néstor, és per mi. És per tu, és per tu. Però el Néstor segurament en sap la resposta perquè és del sector. Buah. Jo et diria que no, però ja no pel fet, sinó perquè portem test 6 i ara et diria que no. Ja estava tocant, Doncs és una bona estratègia, ja que has adivinat. Ah, sí? De fet, de moment només has fallat tu, Fabià. Te l'has inventat? Me l'he inventat totalment. Hòstia. Sí, sí. Molt bé, ben tirada. Sí, per fi has fet alguna de feina, perquè l'altre era copiar-pegar, no? L'altre, bueno, no, de fet havia redactat jo el text de l'article que havia llegit. Fabià, ens queden 2 més. Vale. L'any 2018, un agent d'assegurances de Mafre a València va ser acomiadat per dibuixar caricatures divertides dels seus companys i clients als formularis oficials. Tot i que els dibuixos eren molt creatius i feien riure a tothom, inclosos alguns clients, la direcció va considerar que aquesta pràctica no era professional i que podria comprometre la serietat dels documents oficials de l'empresa. 100% veritat. 100% veritat, els altres estem d'acord. Sí. Home, Va, jo vaig amb el Fabi, va. Sí, doncs Fabi, t'has tornat a equivocar. Uah, També sí. me l'he inventat. t'has inventat això? M'he inventat això i l'he Tio, redactat. tens molt Però temps està ben lliure. redactada, Hòstia, Té- molt bé, tio, Bueno, us diré que no me l'he inventat del tot jo. Jo sempre consulto xat GPT perquè Molt m'ajudi. bé, clar, no Està valia. molt ben redactat, Molt ben. Vale. I som-hi a l'última. Dispara. Estem parlant de l'empresa Wells Fargo, Sí, Estats Units. Un banc. A 2016 va acomiadar aproximadament 5.300 empleats. És real. La vaig llegir fa poc. La vas llegir fa poc? Sí. Parlem de l'any 2016, i la vas llegir fa poc. Estàs segur que és real? No vols acabar d'escoltar real, la és història? real. Vols canviar de caixa? Jo me la tiro, és real. Bueno, puc acabar de llegir-la ja que l'he acaba, preparat. acaba. Es va descobrir que havien creat milions de comptes És real. bancàries Sí, i targetes de crèdit Hòstia. falses per complir les metes de... És real. En sèrio? És real? És real, 100%. La conec, aquesta Ni història. idea. El públic... No, el públic no escolta res, no? És real. És real? És real. Sí. Sí, sí. Fabià, ets l'únic que ha fallat les teves dos. Però ja escolta, i què van fer amb aquesta gent? Despedir-lo. Pues despedir-lo. Sí, estem parlant d'acomiadaments. Quasi que a presó, no? Perquè inventar-te comptes... Bueno, al final, nosaltres està que bé. estem fent per modificar el so d'aquest podcast, Està clar. inventar-nos mails perquè ens surti gratis, no? Sí, això és cert. No parece una mica el mateix. Això ho estem fent. Ja bé que ho fiquem a l'antena. No sé si, Jaime, vols acabar amb alguna Sí, cosa, dic, alguna ara- anècdota, alguna cosa que t'agradi explicar? O... T'ha agradat molt, tenir-te aquí? Sí, molt, molt. Ha sigut, jo crec que ha sigut el millor podcast que hem fet. Em sap greu pels restants convidats. He tingut molt bons. Però m'he passat molt bé. Tio, a Margós ho està patant, eh? A Margos em va agradar, potser també està ahí. De què anava, aquest? Gestor de patrimoni Escolta, immobiliari. no, Patrimoni no, immobiliari. No, no hi ha spoilers. Pues no, la veritat és que no tinc res. O sigui... No vols aprofitar, no no tens tinc un cap missatge, anècdota. No tinc un tancament. dir que la gent de recursos humans és xusma, no vols, no vols dir res No, d'això. però L'última anècdota per tancar és al febrer vaig fer un esdeveniment, un HR Lovers Afterwork al campus de Google a Madrid Sí, que guapo. i com hi havia tot això dels tractors que, pues, dels pagesos, no, que estan anant a Barcelona, Sí. a Madrid, a col·lapsar la ciutat, vaig anar un dia abans, que normalment vaig el mateix dia, que això ja és molt estrès, a part si bé són 6 hores de cotxe i tota la pesca, vaig dir, bueno, pues, era un dijous, vaig el dimecres, dormo allà i tal. I arribo, havia reservat el meu hotel per Booking o per jo que sé què, i no m'havia llegit gaire. Vaig veure el preu, vaig dir, 100 i pico d'euros, pues, una reserva estarà bé. Arribo, era un d'aquests que tu et registres tu sol, tot funciona electrònicament, entro a l'habitació, el lavabo estava fora de l'habitació, s'era compartit amb gent, o sigui, lamentable, i vaig deixar totes les coses. Total, que vaig dir, bueno, vaig a dutxar-me i després pues, ja pues, sopo i el que sigui. Surto a l'habitació, o sigui, per entrar a l'habitació necessitaves el mòbil, d'acord? O saber-te una contrasenya, que naturalment jo no vaig aprendre perquè tenia el mòbil. I quan vaig sortir per anar al lavabo, a l'habitació, al quarto de bany, pues vaig tancar la porta i em vaig donar compte que no portava res. O sigui, només portava la tovallola, anava vestit, però sense sabates. I sense mòbil. I sense mòbil, sense les coses del cotxe, estava a Madrid, eren les 11:30 de la nit, que perquè just acabava d'arribar, no hi havia ningú a l'hotel, no hi havia un botó d'emergència per trucar a ningú. Vaig passar com 20 minuts trucant a les portes a veure si algú m'obria, la gent no obria i hi havia gent dins perquè els escoltava, Sí, són així la gent. literal, i va arribar un moment que vaig plantejar-me o dormir al lavabo o entrar com el SWAT dins de l'habitació. Llavors va arribar un moment que vaig dir, fot una patada. La 2, no? Sí, Vaig fotre una patada. patadón. Sí, es va Tio. tancar la porta. I està guapo, vull dir, està I- guapo, no, això? Bueno, hi havia una càmera just a sobre de la meva habitació. Vas haver de pagar... El dia següent vaig anar al súper, vaig comprar superglue i vaig començar a pagar o a enganxar les parts que s'havien trencat de la porta. I ningú mai em va dir res. Mai et van dir res de les Mai. Molt bé. Esperem que Com això es no deia fos l'hotel?
les càmeres direm funcionen, tio. Vaig descobrir l'altre dia que les càmeres funcionen perquè el noi que acaba d'entrar aquí per la porta fa poc, la valia fa poc també, i les càmeres el van pillar de ple. M'agradaria que estigués escoltant ara. El van enganxar. Bueno, doncs res, companys, amb això acaba el podcast. Gràcies a Martín per venir. Sí, algú, no sé si teniu alguna a dir, no aneu a Berlín, vale? No aneu a Berlín. És el meu Ja comentari. explicarem l'anècdota a Berlín perquè... No aneu a Berlín, mai, vale? Vale. Ningú arribarà a aquest moment del podcast, però és igual. I mai confieu en recursos humans. M'agradaria deixar aquí. Sí, és de recursos humans. No, és el pitjor que hi ha, recursos Sí. humans. Recursos humans s'està convertint en el departament més estratègic de l'empresa, així que, ojito, No, ho ha venut superbé Ojito i... a 10 anys vista. No, molt bé. Molt bé. Ara tindré una mica... Respectaré més el jefe de recursos humans. Pujat el nivell del que pensava ara. Potser el respecto una setmana. Després ja se'n passarà. No? Ja se'n Quan passarà. tornis a parlar amb recursos humans... Clar, és a dir, és que Recursos humans hi compra. les interaccions que he Una tingut, col·lectiu. tio, amb recursos humans han sigut I ara en sempre... tindràs, no, en breus? Sí, potser sí. Segurament. Bueno, va. Vinga, Vale, Jaime. Vale, et cuides, company? Bella, xau. Merci per Gràcies venir. per venir. Vinga.